Això és l'Escaquiman. Doncs anem on es mouen més els joves, a les xarxes socials. Gerard, tu com veus les xarxes socials? Com les veus i com pinten? Creus que algú hi hauria de fotre mà? Algú vull dir els que manen? Què hi faries tu? Tu si fossis conseller de la Generalitat, què faries? A veure, Que molta gent t'hi vol, em sembla, Jo soc professor i jo em dedico a pensar coses d'aquestes, però jo no m'hi veig fent política. Encara no. Jo el que sí que faria és, evidentment, abocar recursos directament a les xarxes socials. És a dir, les xarxes socials de la corporació, per exemple, es nodreixen molt, com em deia abans, del que es fa a nivell analògic. No. És a dir, no hi ha ni un sol milió d'euros que vagi dedicat a youtubers o influencers directament a la xarxa. Que és on són els joves. Els joves et poden mirar analògicament a Eufòria, d'acord? Però els joves, molts, ja no miren la tele. I, per tant, necessitem que el Pol Gise, m'ho invento, tingui 50.000 euros només per fer continguts bons en català que arribin als joves. Sí, home. Que la Juliana Canet, en comptes de fer un programa de ràdio, que està molt bé, se la financi per fer productes només per les xarxes, a tantes xarxes com calgui, Twitch, TikTok, Instagram, on sigui. I quan parlo d'ells, parlo de molta altra gent, per exemple. Són els que més, el noi i la noia que en tenen més. La Berta Roca, per exemple. La Berta Roca, ara la tenen adolescents, l'estan explotant i l'estan cremant moltíssim. Si tu mires el TikTok d'adolescents, TikTok no conec, però bueno. Un 90% dels vídeos són de la Berta Roca. I dius, no, és que no es tracta de crear 2 o 3 estrelles i de socarrimar-les. Es tracta de crear una constel·lació, un star system, que hi hagi molta gent fent molts continguts molt diversos perquè cadascú trobi el nínxol que li interessa. És a dir, necessitem gent que parli com la Berta Roca, com la Juliana Canet, com el Pol Gise, però necessitem canals de cuina en català. Com que sabem que els nostres joves no ho poden monetitzar, perquè monetitzar les xarxes en català en una comunitat petita és molt complicat, de fet, em sembla que per cada 1.000 reproduccions a YouTube, imagina't, són 4 euros. Sí, però has de tenir, hi ha més requisits abans. Has de tenir seguidors, has de tenir no sé quantes visualitzacions, però 1.000 visualitzacions, que ja en són moltes a YouTube, són 4 euros. Per tant, si tens 10.000 visualitzacions, guanyes 40 euros. Aquí és la corporació que ha de corregir les inèrcies del mercat, que ha de dir, no, tu ets bo, tu arribes a molta gent, jo et dono diners perquè facis això. Això és exercir el poder. Sí, i després, quan ja els paga algú, ja no perden llibertat? Clar, aquí es tractaria de deixar-los dir el que volen amb uns límits. De vegades hem sentit autèntiques bestieses, no?, d'alguns creadors que dius, tu podries haver estalviat, perquè aquí del que es tracta és de caçar ratolins, no de ser irreverent per ser irreverent. Nosaltres hem de caçar ratolins. I, per tant, no hem de ser políticament correctes, especialment amb els joves, perquè l'edat juvenil, adolescent, és una edat rebel, però tampoc ens hem de passar de frenada. Es tractaria de donar-los llibertat creativa, és a dir, no xuclar-los en excés dins del sistema, però al mateix temps finançar-los. Per tant, aquí hi ha un joc d'equilibris que hauríem de saber trobar. Fixa't una cosa, TV3 va donar 60.000 euros a un programa d'influencers que era mig any. És a dir, mig any que pagaven 60.000 euros a una productora per fer... Clar, això, 60.000 euros, quan tu tens 300 milions de pressupost, vol dir que no estàs fent la tasca que toca i que no hi confies prou. I que no serà de qualitat, tampoc, no? Exactament. I ara el tema xarxes, clar, ara mateix com el veus? Perquè és quasi nul, no? O sigui, el tema xarxes en català està mort, no? Gairebé. Bueno, precisament l'espai aquest de TikTok hi ha molts creadors, 40, 50, 60.000 seguidors, hi ha molt de bull, YouTube costa més, però a TikTok hi ha molt de moviment, és a dir, la xarxa de tiktokers en català té molta potència. Són vídeos, curtets, d'un minut, un minut i mig, autoproduïts, i que, a més, l'algoritme funciona bastant bé. Perquè quan mires diversos vídeos en català, et van sortint molts vídeos en català, no? L'algoritme de TikTok funciona molt bé. Però, clar, no en fem prou amb això. És a dir, necessitem professionalitzar-ho, perquè si no, aquests joves que ara fan vídeos d'èxit, el dia de demà, quan trobin una feina o tinguin fills, ho deixaran córrer. Ho deixaran córrer, o ho faran en castellà, o... Clar, aquí hi ha la qüestió aquesta de la diglòssia. Molta gent es pensa que pel fet de fer vídeos en català acabaran vivint a Beverly Hills. I llavors és quan ve la pinya. El que és molt trist és tenir catalanoparlants que fan continguts en castellà i que al final tenen 50 visualitzacions. I dius, poder t'estàs equivocant.